Cada dia generen 26 milions de matxs a tot el món mitjançant aplicacions de cites. I cada setmana, 1,5 milió d'aquests matxs deriven en una cita. Els usuaris d'aquestes aplicacions dediquen més de mitja hora al dia a trobar el seu match. Si tants milions de persones a tot el món inverteixen aquest esforç a fer match per tenir una relació, voldrien intentar-ho per salvar una vida? L'ONT i la Fundació Josep Carreras, juntament amb les diferents comunitats autònomes, van voler esbrinar-ho, i així va néixer la campanya Un match per una vida. Vam idear un experiment social amb diversos joves. Mitjançant un simulador de cites, ens van proposar comprovar amb quantes persones podíem fer match. Després d'una bona estona intentant-ho sense èxit, se'ls va informar que, en realitat, aquestes persones que veien a l'aplicació no eren pretendents, sinó pacients de leucèmia que necessitaven un donant compatible per salvar les seves vides. La raó per la qual no aconseguien fer match amb ells era perquè la probabilitat que això passés era d'un entre 4.000. Aquest experiment es va transformar en un vídeo viral que vam difondre a diversos comptes de xarxes socials per arribar al màxim de públic possible. Les publicacions dirigien a la pàgina web unmatchperunavida.com, on es podia visualitzar l'espot complet, s'informava sobre la campanya, sobre la donació de medula i sobre on trobar un centre de referència per a poder convertir-se en donant. Però aquesta campanya no només va viure a l'ecosistema digital. Vam voler apropar-la a la gent del carrer. I per fer-ho, durant 3 mesos vam visitar 17 ciutats espanyoles per convidar els joves a trobar el match de la seva vida. Santander, Vigo, Toledo, Saragossa, Pamplona, Màlaga, Ávila, Bilbao, Oviedo, Mérida, Tenerife, València, Mallorca, Logroño, Múrcia, Barcelona i Madrid. La participació va ser tot un èxit. Esportistes, famosos, influencers, tots van voler formar part d'aquesta iniciativa. En aquests mesos, Un match per una vida va arribar a milers de persones que van ser informades sobre la donació de medula. El vídeo va tenir més de 50 milions de reproduccions. Les xarxes socials de la campanya van guanyar 4.000 nous seguidors i vam aconseguir més d'un milió d'impressions. La repercussió mediàtica va ser notable, de manera que es van obtenir més de 170 publicacions en mitjans de comunicació. A més, es van contestar més de 1.000 consultes sobre la donació de medula òssia. Esperem que aquestes consultes s'acabin transformant en nous registres per demostrar que sí, que moltes persones estan disposades a fer match per canviar les seves vides i també per salvar les d'altres.